Les etapes d'educació infantil i primària són dos moments clau per al desenvolupament lingüístic, social i cognitiu dels infants. I a més, en aquesta etapa hi tenim infants que presenten dificultats lingüístiques i comunicatives. Així doncs, com podem ajudar els infants a millorar les seves habilitats narratives orals en català i fomentar la comunicació amb els altres? StoryTIC és un programa d'intervenció narrativa que s'enfoca a millorar les habilitats narratives orals en llengua catalana d'aquests infants d'educació infantil i primària. Aquest programa ha demostrat la seva eficàcia a través d'evidències empíriques, gràcies als resultats obtinguts d'un grup molt nombrós d'infants que han rebut 9 sessions d'intervenció amb 3 contes diferents. Aquest programa no només potencia la comunicació oral i corporal dels nens, sinó que també fomenta l'ús oral de la llengua catalana des d'una etapa inicial i també la inclusió dels infants a l'aula. A més, ajuda a la coordinació dels professionals que treballen amb aquests infants, ja que incorpora 2 suports d'aplicació diferents. Tot i que StoryTIC incorpora 2 suports diferents, el suport universal i el suport intensiu, els quals veurem detallats a continuació, la base de la intervenció és essencialment la mateixa i les estratègies que es fan servir també són comunes. La intervenció consta de 9 sessions d'intervenció d'aproximadament 20-30 minuts. Durant aquestes 9 sessions es duen a terme diferents activitats per treballar els 3 contes, de manera que cada conte es treballa durant 3 sessions que recomanem que siguin en dies diferents. Totes les sessions d'intervenció comencen amb la mateixa seqüència didàctica. Primer, es visualitza el conte amb dibuixos animats, sense contingut lingüístic, i després es visualitza un vídeo de la Caterina, la contacontes, que explica la història emprant tots els recursos multimodals de la veu i el cos per ajudar els infants a entendre bé la història. Aquesta fase ens garanteix un model lingüístic de narració completa i expressiva en llengua catalana. Un cop visualitzats aquests vídeos, el pas següent canvia en funció de la sessió i del suport. En la primera sessió de cada conte, el pas següent consisteix a fer una reexplicació conjunta de la història de manera seqüenciada amb l'estratègia de la pregunta-resposta. El professional formula una pregunta sobre un dels elements principals de la història. Per exemple, qui era el protagonista de la nostra història? I els infants responen, per exemple, en Meloix. O també la professional podria demanar com se sentia el protagonista al principi i ells respondrien, al principi en Meloix estava content. En la segona sessió de cada conte, en el suport universal, es du a terme una activitat de representació teatral, mentre que en el suport intensiu es torna a treballar amb la reexplicació de la història. Finalment, en el tercer dia de cada conte es potencia l'explicació d'històries personals, per tal que els infants puguin generalitzar les històries que han treballat en un context fictici al seu dia a dia. En aquesta activitat, el professional primer dona un model d'explicació d'història personal i després són els infants qui expliquen la seva història. Al llarg d'aquestes activitats hi trobem integrades diverses estratègies educatives, com per exemple els suports visuals i audiovisuals, els suports verbals, com són l'estratègia de pregunta-resposta o el feedback positiu, la multimodalitat i la realitat augmentada per motivar els infants amb més diversió. Trobareu informació més detallada de cadascuna d'aquestes estratègies en els vídeos següents. Hem comentat que StoryTIC ofereix 2 suports diferents. Per una banda, tenim el suport universal. Es tracta d'una modalitat que duen a terme els docents i s'aplica a nivell d'aula i està adreçat a tot el grup d'infants. Tal com hem vist, després dels passos inicials de visualització del conte i de l'explicació de la contacontes, a la primera sessió es fa una reexplicació estructurada del conte amb una activitat de seqüència pregunta-resposta acompanyada amb feedback positiu, on es tracten totes les accions i emocions principals de la història. A la segona sessió es du a terme una activitat de dramatització guiada de la història. En aquesta activitat se segueix també l'estratègia de pregunta-resposta, atès que es fa una representació de la història de manera seqüenciada.
Per a cada acció i emoció principal del conte, s'escullen 2 voluntaris per sortir al davant dels companys. Un d'ells fa de contacontes i l'altre fa de protagonista. Aleshores, el professional formula la pregunta en qüestió, per exemple, quin problema ha tingut el protagonista? I l'infant que fa de contacontes respon verbalment a la pregunta. Per exemple, en Meloix s'ha embrutat la cara, mentre que qui fa de protagonista representa aquesta acció. Anem a veure un altre exemple amb el component emocional. El professional dirà com se sentia en Meloix després d'haver-se embrutat. I l'infant que fa de contacontes respondrà verbalment a la pregunta. En Meloix està enfadat, mentre que qui fa de protagonista posarà cara d'enfadat. Finalment, a la darrera sessió de cada conte es treballen les històries personals. Primer, la mestra explica i representa la seva història personal relacionada amb el conte que s'ha treballat i després motiva els alumnes perquè ells també expliquin la seva història i la representin davant dels companys. Per altra banda, tenim la intervenció amb suport intensiu implementada per terapeutes, que s'aplica de manera individualitzada a aquells infants que poden necessitar una intervenció més personalitzada i seqüenciada. En el cas del suport intensiu després dels passos inicials, a la primera sessió i a la segona sessió es du a terme una activitat de reexplicació de la història mitjançant la seqüència de pregunta-resposta en què primer el professional formula les preguntes sobre els elements clau de la història i després ell mateix es respon. Per exemple, qui era el protagonista? El protagonista era en Meloix. O com se sentia en Meloix al principi? En Meloix estava content. I després es repeteix el procediment, però en aquest cas el professional només formula la pregunta i és l'infant que respon les preguntes. La diferència entre la primera sessió i la segona recau en el fet que a la primera sessió es reexplica només la primera part de la història, mentre que a la segona sessió es reexplica tota la història i es posa èmfasi en la segona part de la història. La tercera sessió de cada conte consisteix en la reexplicació d'històries personals, primer per part del professional i després per part de l'infant, seguint la mateixa seqüència de pregunta-resposta. Finalment, el suport intensiu també conté unes mesures d'aprenentatge que permeten avaluar sessió a sessió la millora de l'infant. En aquestes mesures trobem una primera activitat d'ordenació de la història que s'ha de treballar, una segona activitat que l'infant ha de reexplicar la història sencera i el professional l'ha d'avaluar en funció de si l'infant explica una història ben estructurada i que incorpori tots els elements principals. I una última activitat en què ens formulen diverses preguntes sobre els elements principals de la història. En aquesta última activitat s'ofereixen diferents suports per tal d'ajudar l'infant a poder respondre. Primer es formula la pregunta de manera verbal, per exemple, quin era el problema que ha tingut en Meloix? I si l'infant no respon o respon incorrectament, es formula la pregunta i se li ofereixen dues opcions. Per exemple, quin problema ha tingut en Meloix? Ha caigut o s'ha embrutat? I si tampoc no respon o respon incorrectament, s'ofereix un suport visual d'imatges per representar aquestes dues. Sempre que respongui correctament es passa a la pregunta següent. Aquestes activitats també es poden plantejar com a activitats grupals en el suport universal per tal de complementar les activitats ja plantejades. El nostre objectiu és millorar les habilitats narratives orals en llengua catalana a l'educació infantil i primària i que, sobretot, gràcies a aquesta intervenció, els infants adquireixin l'habilitat de comunicació oral en tots els contextos socials a partir de la interacció amb els adults i amb els companys. En aquest vídeo hem vist l'estructura bàsica de StoryTic. En els vídeos següents trobaràs explicades més detalladament les estratègies que es fem servir durant la intervenció. A més, en aquests mateixos materials d'intervenció hi trobaràs explicacions sobre com implementar els diferents passos i alguns exemples.